Cardedeu ha rebatejat el tram del carrer Esteve Berenguer entre l'avinguda del rei en Jaume i el carrer Girona com carrer de Pere Comas i Duran. Aquesta va ser una petició formulada per l'Associació de Veïns del barri de Can Serra, avalada per la Comissió de Patrimoni Nomenclàtor i aprovada pel ple municipal del 28 de març. Pere Comas i Duran va ser director de l'escola Ramon Massip de Cardedeu entre 1950 i 1977 i una persona molt estimada pels cardedeuencs. El seu únic fill, Miquel Comas, ha estat present a l'acte d'inauguració. El meu pare va morir l'any 2004 i des de llavors hi ha hagut diversos intents per fer aquest acte. Sempre hi ha hagut retards, hi ha hagut algun inconvenient, alguna vegada polític, suposo, però bé, al final s'ha assolit i per tant estem molt contents de que s'hagi arribat a cap. Els tres besnets de Ramon Comas han estat els encarregats de descobrir la placa amb el nom del carrer. Durant l'acte, antics alumnes, familiars i autoritats de l'Ajuntament han recordat la gran tasca que Comas va fer pel municipi, tant en la seva vessant pedagògica com la de meteoròleg i historiador.